segon bloc no sé com se desenvoluparà, però simplement havíem pensat, igual també per imitació del que se fa en Menorca, pues de que poguéreu demanar algun tema, això sí, en ordre, atabalar els caps dels vestadors. Quan ell diu que no és una formació tradicional, ell se referia a que la formació que ells tenen incorporar la dolçaina normalment no estava. Tradicional ho és en el sentit de que l'últim que s'ha conegut sí que és, si llevem la dolçaina, la formació tradicional, però anterior a aquesta formació que ells tenen era la formació en cordes, però que el vent, clar, la tradició, ningú diu són vintage i és tradició, però sí que és una tradició en evolució, el que passa que la dolçaina ja és la canya ja, és l'últim, per això se referia que, clar, no s'han vist rondalles en dolçaina i en aquest sentit no és tan tradicional. Vamos a cantar una maravilla.
anem ara sí al tema que decidisca el públic, no? Molt bé, sí, però jo vaig a un altre tempo moderato, d'uno en uno, i espaieti per l'ombra. Algú que vulgui calçar el braç i que diga una paraula, un tema, una preocupació, un sentiment, un desig, allò que vulgui. Mira, Ferran t'acaba de dir amistat. L'amistat, perfecte. Pues jo faré com dia un amic meu com les viudes de Paule, que demanen consell i després fan el que es dona. La de l'ull i el dos. Vale, penso que mateix que jo, que sí. Com aquell de l'amistat. Per aquell que tinc que algú li haig de confessar. Que algú li haig de confessar. Sempre junts fins a la El fandango és una riberenca. A ver si hace, hombre. Entre futur i
Ara entra Catalunya, a les Terres de l'Ebre. Sí, clar. Que sou vosaltres, no? Jo soc de Mora. Això no te claves molt en l'alcalde, que ha donat duro, saps? Bueno, a veure, de què és de que hem de parlar? Alegria. Ah, bueno, d'alegria. L'amor. D'amor, també. Puc parlar d'alegria, puc parlar d'amor. Puc parlar de futbol i puc parlar de dones. De roquetes. Aquí sí que no hi vull entrar jo, No. El sobre después. El Delta, parla del Delta, Juanito. A veure, la festa, diguéssim, o sigui, jo crec que els moments per a fer festes és també per a oblidar-nos una mica de la política. Ja ho tenim tots els dies, això, Ja està bé, de Rajoy, de Bárcenas, d'Urdangarín i dels collons del Pare Sant. Ahí está. Aquí para Juanito. Bueno, alegría, amor y lo que tú vulguis. Vale, pues alegria, pues vale, pues ja. Endavant. Canto yo en alegría, posarà ho han de manar. Així estaria cantant, sempre així hasta demà. Mentre la gent que hi ha aquí es sapiguen disfrutar. En esta compañía
favor, abans. Ara jo parlo d'amor, però jo puc parlar. Ne tinc molt poca experiència, pues a mi mai m'han estimat. Jo he d'anar als bars de llumetes, si veu bé m'ho vull passar. Salut, que és lo que hem de demanar. Ara jo us dic una cosa, que no us puc enganyar, que si no hi ha salut, ni amor ni diners no van endavant. Parla de dones i jo no sé què pensar. N'hi ha que estan molt bones i no sé quina triar. Faltaria que potser ella em vulgués acceptar.
demana pas als companys que los faran disfrutar. D'aquí un ratet, d'aquí ara, que vostès han de tornar. Tornar